Aquí una estona, aquí en aquest plató, a la Griselda i la Tilda, el que és el mateix, la Marina Gatell i la Marta Ballarri, què els preguntaríeu, d'una banda, i de l'altra, opineu, la vostra opinió sobre aquesta relació o intent de començament de relació, diguem-ho així, creieu que la Tilda ha de deixar en Lluís i marxar amb la Griselda, o no? La Tilda s'està embolicant i el que ha de fer és centrar-se i quedar-se amb en Lluís. Què opineu d'aquesta relació, d'aquest triangle? Doncs us demanem la vostra participació i entra en aquest plató a partir d'ara mateix la Tilda i la Griselda. La Marta i la Marina. Què tal? Entenaves. Trilles petons. A veure, la doctora i la pacient, capellà. Sí. Ja em trobo millor. A veure, quina por la doctora. Quins nervis. Doncs jo trobo pitjor. Exacte. Quins nervis. Tu una estona que estàs nerviós amb l'arribada de... Jo avui, quan has dit que venia, ja m'he posat molt nerviós. A veure, una cosa, sé que voleu preguntar a tots, deixeu-me saludar, perquè la Marta Ballarri ha vingut moltes vegades a veure'ns, tant aquí com a fora, quan érem a Vilanova i la Geltrú, és veritat. Però la Marina, la primera vegada que ve. Sí. Estàs preparada per això? Estic molt nerviosa i és molt diferent de com es veu a casa. Ens veus o no des de casa algun dia, sí? O és rotllo patatero? No és rotllo patatero, t'ho puc demostrar. Els petons, per l'amor entra pels petons. Et va agradar, no? Mira, ara el fas feliç. Ho veu comentar? Què et penses, que la gent no em mira? A veure, hi podrien haver molts comentaris, però el primer comentari que us farà, veient com ha anat la setmana, serà la Via Remei. Què els hi vols dir, Remei? Començo jo, però sí. Mira, primer de tot, sinceritat. Què preteneu? Passar el rato? Buscar sensacions diferents? Estimació? O què? A veure, vostè, o tu, és igual. La doctora. La doctora. Vostè, doctora, no té prejudicis, està sola, tot bé. Però ella té uns prejudicis molt grossos. Té el pobre Lluís, que ja va de rebot d'un cantó a l'altre. Té la criatura. Ho ha pensat vostè, això? No. Pensa que serà l'únic moment que parlaran com a personatge. No, però bueno, ho ha de pensar, primer ho veig per vostè, ha de pensar les conseqüències que ella pot tenir si l'afectaran, perquè això, cuidado, en equip haver-hi raons fortes. I llavors ve ella, mira, ha caigut, esclar, es vol sentir apoyada, què passa? Ui, jo ara sí que estic nerviosa, Ara t'ha posat nerviosa. És això. M'ha posat nerviosa. A veure, expliqueu-se quina és la vostra situació. Però què diríeu, què diríeu? Què li diríeu a la Remei? Que ella té el problema de que jo, abans d'entrar, ja us he dit, sigueu Marina i sigueu Marta, no sigueu Tilda i Griselda. I ella, com que no separa la ficció de la realitat, contesteu-la. No, és que probablement hi hagi molts espectadors que pensen com la Remei. Sí, i tant, aquesta relació. Aleshores, des de fora, com justificaríeu el vostre amor? Jo, com a Tilda, ja que... Sí, jo vaig per aquí. Voldria demanar a tots els espectadors i a tots els que ens estem... Que això quedi entre nosaltres, per favor. Que no li arribi en Lluís, no? En Lluís no sap res. Aquí està ben vist. Perquè Lluís és el que sap alguna cosa. No sabia que mories, ara no li dius això. Això ha estat una... De moment, aquí ara estem... És una relliscada. No, vostè en Lluís li ha de dir. Un moment, però deixa-la... No, ja, però jo l'ataco. Acaba de dir, un titular, que de moment, per la Tilda, això ha estat una relliscada. No, sí, no ho sé. Bueno, perdonem-li dos. No ho sé. Diu pecat amagat, pecat perdonat. Això sempre ho deia. Ah, sí? Ah, sí, Remei. No, pecat amagat, pecat amagat. No, pecat amagat és un pecat amagat. Una relliscada té un passe. Però si això va en continuació com es veu a venir, vostè ha de pensar en Lluís de dir-li. És molt recent. Mira, noi, ho sento. Jo crec que és molt recent tot, però com que aquí ens avancem al que passarà la setmana que ve, jo crec que el problema el té, Marina, el teu personatge. I tu estaràs d'acord, David, i segurament en trauràs alguna teoria, perquè jo crec que la pressa i l'amor... desenganxa-ho, eh? Mireu aquesta escena avançada i fixeu-vos amb la Griselda. Jo passo d'estar pendent del telèfon esperant que tu et decideixis, esperant que tu et vingui de gust fer un pol dormir, eh? Ja t'ho vaig dir, jo estic enamorada de tu. I això que m'estàs fent passar és que no ho entenc. M'entens a mi, tu? Sí, t'entenc. I tu, m'entens a mi? Necessito temps. És que no és qüestió de temps. No és qüestió de temps. Quant temps necessites? 2 setmanes, 3 dies, 4... Què? Això no és qüestió de temps, és qüestió de tinc les coses clares o no tinc les coses clares. T'agrado o no t'agrado, ja està.
Uf. Està bé, eh? De la Pia Rambert i la Griselda, escolta'm. Comencem per al seu personatge. Marina, la Griselda té aquesta pressa, per tant demana... Clar, és que ha estat una relació que ha tingut un inici molt complexa, recordem. O sigui, ell era la meva pacient i jo estava horrorós. Llavors, esclar, jo crec que aquesta doctora va caure en l'utilització d'un dels grans superpoders que tenim el ser humà, que és l'empatia, i va empatitzar amb una pacient, i aquí va ser la gran cagadeta, no? I aleshores, esclar, ella s'ha enamorat. S'ha enamorat, tal com deia ell, que l'amor ha entrat pels petons, i jo vull saber... Sí, jo entenc la pressa de la Griselda, però, clar, crec que sí que hi hauria d'haver-hi una mica més d'intel·ligència emocional en aquest aspecte i saber, tal com diu ella, la situació que està vivint. Marina, si t'hagués passat el que li va passar a la Tilda, és a dir, si t'haguessis trobat una doctora com la Griselda, tu li haguessis perdonat això? O es tracta de no perdonar una errada de diagnòstic? No, evidentment, sí que ho hagués perdonat. Com a doctora? Com a doctora? No, li estic preguntant com a pacient. Ah, com a pacient. Com a pacient, no. Però li pregunten bé, no vostè. A veure, jo mirem que t'ho facin a tu. No, però a veure, pot haver una errada. És com una jugadeta del destí. Primer s'ha d'estar molt feliç que ha recuperat la vida. Bueno, recuperat. Vull dir que jo trobo que primer la Tilda hagués hagut de tenir aquesta reacció de felicitat. Jo crec que ja s'hi barrejaven coses. Aquí ja s'hi han barrejat el viatge al Marroc, el petó, la intimitat que elles han tingut de cop i volta. La segona visita, anar de viatge al Marroc, déu-n'hi-do. Sí, sí, sí. Dic per l'agilitat amb tot plegat. Jo crec que la Griselda la veia com soleta, primer se la troba al banc, sola, no li ha sabut dir la seva parella, ningú vol anar amb ella al Marroc. Jo crec que hi ha aquesta cosa d'aquesta empatia, són dues noies de la mateixa. Això és una mica amb la soledat, les dues. Hi ha moltes paraules demanades, comencem per l'Anna. Sí, que la Tilda sembla que no estigui sola, però jo crec que el seu personatge està bastant sol, i per això d'alguna manera ha buscat a la Griselda, i s'han trobat en la soledat. Esteu d'acord les dues? I el dolor uneix, el dolor compartit uneix. Però estan a llocs diferents, tant una com l'altra. Una té claríssim què és el que vol, i l'altre és que acaba d'entrar en un món que se li ha obert fa 4 dies. És a dir, a no ser que la Tilda antigament hagués tingut alguna relliscada més, per dir-ho de la manera que ho diu la Berramey, però que hagués tingut alguna relliscada. Però entenem que no. És a dir, que la primera relliscada que ha tingut ha sigut amb ella. Però estan en estadis diferents. Ella, absolutament convençuda que està enamorada de la Tilda, i la Tilda, absolutament pendent de saber exactament què és el que vol. Perdó. No, Pere Mas i després David. No, miris amb aquesta cara. Volia preguntar-los al senyor Tavallà Rigatell si per algun casual aquest amor tan interessat de la doctora no seria per evitar una denúncia. No. És molt lleig, penses. Bueno, aquí hem de desconfiar tot. I en Pere sempre ho fa, això. Jo trobo que no. És més, va acceptar bastant el fet d'escolta si vols publicar un diari i aquestes coses que ja li han afectat molt. Encara que hauré jo. I d'abans ja hi havia unes ganes per part de la doctora. Jo crec que no. Potser el xoc ha estat més gran, però no m'interès. Una reflexió de 15 segons i una pregunta per la Tilda. La reflexió, sí, per la Tilda, una pregunta per la Tilda. La reflexió és que no existeix en aquest país, a Catalunya, cap català ni cap catalana, ja sigui heterosexual, homosexual o bisexual, que no s'hagi excitat amb la vostra relació. Això és una cosa que està passant a Catalunya i jo, veient l'escena de l'altre dia, he fantasiejat i m'he imaginat allà enmig entre les dues. A mi m'ha passat. I sé... No, escolta... Diu que volen fer una plaça i tot, en un poble volen fer una plaça... I sé que no sóc l'únic català ni catalana que li ha passat això. Ni tertúlia. Ara la pregunta... Ah, sí, perquè aquí estem parlant de dues dones que ja són elles soles molt atractives de per si, tant la Tilda com la Griselda, però hi ha una sèrie de persones que quan es fusionen encara són més atractives, com a doble. I això és el que els passa a la Tilda i a la doctora Griselda. Ara la pregunta per la Tilda. Podria ser que tu estiguessis esperant a veure si la quarantena, el que es diu la quarantena, normalment aquests amors d'inici tan fulgurant s'apaguen als 40 dies. Podria ser que tu estiguessis esperant a veure si s'apaga per continuar amb el Lluís? Han passat 40 dies? No. Dic si s'està esperant que passin els 40 dies per veure si encara sent aquest amor tan fort per la doctora Griselda i en cas de sentir-lo, deixant Lluís, i en cas de no sentir-lo,
No deixen Lluís. És que Lluís, siguent qui és, jo crec que el deixaran 4 dies. Vull dir que això... No, no. Però vaja, estàs esperant? No. Contesta, contesta. T'ho responc així per part ràpidament. Jo crec que per una banda la Tilda se sent en un moment de la seva vida en el que està absolutament confosa. El que li acaba de passar a nivell personal amb la malaltia és un xoc que tot just està superant. Per tant, el seu comportament emocional ara mateix, ni ella l'entén, ni ella. O sigui, jo menys, com a Marta, la Tilda ara mateix no sap què li està passant. Aleshores, això també fa que pugui respondre poc clarament a aquest tipus de preguntes, saps? O sigui, no sé si és una quarantena, no sé si és una necessitat. Suposo que el fet d'haver tingut aquesta malaltia i aquesta, no? També la fa viure intensament igual. No sé si se n'hagués anat allí també ella en una altra circumstància de la seva vida. Ahir ho va provar, no ho sé, ho va provar. I va anar molt bé. I va anar molt bé, però això igual la confon més. I després l'altra cosa que volia apuntar, estirant aquesta pregunta que em fas, és estaríem parlant del mateix si la doctora Griselda fos el doctor Joan Rafel? Bona pregunta, bona. Marta, m'estàs dient que no us haguessin convidat com ens han convidat avui? No ho sé, no, però per exemple... No, sí, això sí, això sí. Però per exemple, el del tema d'una escena que excita... a gran part de, no?, el que tu estaves comentant. A tota la població catalana. O el mateix fet que la Tilda li estigui passant això. Ostres, com... No? O sigui que és molt diferent. No, però una cosa només. Sí que hi ha hagut altres parelles, home-dona, que ens han excitat, també. Lídia Omar, per exemple. Moltes vegades és... No, tot no. Tot no. Moltes vegades és la fusió de dues persones. En aquest cas és una fusió, hosti, molt elèctrica, molt d'alt voltatge. Gairebé, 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 com un amor perfecte. Mireu això. Qu'ils en pensent ou disent ne pourraient rien y faire. Qui arrête les colons en plein vol à deux rangs du sol. Une femme avec une femme. Deixeu-me fer una cosa, deixeu-me demanar-li a en Fede, al realitzador Fede, fes-los un plano de totes dues, sisplau, fes-los un plano, perquè mentre vèiem aquest vídeo... Digo, Marta, què has dit? Ens hem emocionat. No, però és que té els ulls... Nits. Hi ha llagrimeta. És molt gran, això. Jo no sé si ho podré suportar, això. Digues, Fermí. Amb el cas de la doctora, la doctora, pel que es veu, pel recorregut que ha tingut fins ara, és a dir, que en poc temps s'ha enamorat com una boja de la Tilda, és a dir, té unes reaccions absolutament fogoses, desmesurades, intenses i directes. És exactament igual a les reaccions que pot tenir si la Tilda li diu no? Ah, molt bona aquesta. És a dir, si és tan fogós amb l'amor, com amb les reaccions violentes que podria tenir cap a la Tilda. És a dir... No ho sé, clar, no podem fer un spoiler ara, però... Saps? Però podria ser. És a dir, podria ser que la Griselda tingui aquest punt... Jo la veig molt intensa, aquesta dona. Jo també. I és més, hi havia un moment en què es deia, no sé si al final no va sortir... Però ara, clar, em passo el dia rodejada al llindar de la vida i la mort. Tot el dia enfrontant-me a situacions molt heavies i en un bon punt vaig decidir que seria una persona impulsiva que viuria segons els meus sentiments. Doctora Griselda, deixa'm dir una cosa a la Marina, també. En aquella escena avançada que vèiem fa un moment, la Griselda té una pressa increïble per començar aquesta relació. Ja, ho dic perquè té relació amb el que deia la Fermia. Però jo crec que tenia més pressa per saber... Vejam, perquè tot això a mi també m'està... A mi, a la Griselda... L'està fent desconcentrar-se una mica de la seva vida i de tot plegat. Jo em sembla que sí. Vull dir que trucar i que no t'ho contestin i que d'allò... Té més por que pressa. Jo penso que sí. I segueixo amb la meva vida o segueixo pendent d'això? És molt pràctica, jo penso, en aquest aspecte. Aquell viatge marroc. Sí o no? Sí o no? Perquè si no, deixo de trucar-te, deixo d'estar pendent de tu, deixo de... Saps?
Crec que també va... Amb tot el dolor, o sigui, passo, travesso ja el dolor que vindria... Sí, però l'amor és un procés llarg i has de deixar... S'ha de deixar que la Tilda posi lloc o no? Sí, sí, jo aquí, jo com a Marina també penso... Aquí hauríem de saber, doctora Griselda, per mi és la doctora Griselda, sabrem alguna cosa del seu passat? Perquè, clar, potser ella sempre ha actuat d'aquesta manera. Potser és d'aquestes persones que s'enamora els dos dies. O potser aquesta és la primera vegada que s'enamora els dos dies. Cosa que diferenciaria molt les coses. Hi ha un passat aquí amagat? Diu, ara això no t'ho puc dir. Ara no sé el que puc dir o que no puc dir. No, Marina, però sí que ho podem dir de la Tilda. Perquè jo crec que si mires també les relacions que ha tingut la Tilda, amor i Tilda, de vegades esdevé com una mena de muntanya russa. Crec. Ai. És que no sé res d'ell, no sé si està bé, no sé res, no sé com li va el curs, no sé si hem passat bé les vacances. Feia més d'un any que no et veiem. I ara, de sobte, te l'emportes com és la cosa més normal del món. No em vas donar cap informació. T'has tornat boja o què? Hem arribat a un acord. El César estarà amb mi una temporada. I després se'n tornarà amb el seu pare, allà a Londres. Doncs ja ho veurem. M'estic morint, Lluís. Em queda poc temps, t'ho dic de veritat. No vaig saber com reaccionar, em vaig quedar supertallada. No et moriràs, Tilda. Almenys no et moriràs d'això. Estàs d'acord, Marta? Déu-n'hi-do, eh? Tinc la pell de gallina, tu. Vols dir que no t'estàs emocionant avui amb la Riera? No us ho pensava, que n'hàgim tant de sac. Jo no sabia que n'havia tingut tant. Clar, tu no saps el passat de la Tilda. Ah, clar, tu no sabies tot això. No n'hem parlat gaire, no en tenia idea. No han sortit tots. És que Marta ha estat cap allà. Mulla't, amb aquest vídeo que has vist. Muntanya russa, jo he dit això. Sí, jo crec que la Tilda és una dona molt visceral a nivell... d'emocions i de relacions de parella. Jo crec que la relació amb l'Alfred, que és la que coneixem més inicial i que desconeixem a la pràctica, però que ja va ser molt intensa, o sigui, ostres, deixar un nen anar allà, venir aquí... Aleshores, no es pot dir que no sigui una persona de canvis importants, tot i que crec que en aquest cas, això que li està passant amb la Griselda, la té perduda, la té molt perduda. I el Lluís, la Tilda, se l'estima. Sí, ara. Però ara, en aquests moments... La Tilda se l'estima, la Tilda se l'estima. La Tilda se l'estima. Sí, però... Tot i que, clar, han passat moltes coses. Hi ha un tot i que... De quina manera se l'estima? Però com se l'estima? Jo crec que el comença a estimar més com un amic, potser, que no com una parella. Com una persona que li té pena, fins i tot. Exacte, estaries d'acord una miqueta? De pena, de carinyo... Les reaccions també davant de les situacions que viu, no? A vegades les persones, tal com reaccionen davant de les coses... també ens fan trontollar. Aleshores, aquí hi ha hagut un fet molt gran i una sèrie de reaccions. Escoltem en Fermí. No, no, jo volia abundar una miqueta més en aquest tema, però és que sí que és veritat que la relació del Lluís i de la Tilda ha sigut curiós perquè ha patit com una espècie d'evolució curiosa, és a dir, de com estem d'enamorats, que bé, quin futur que ens espera i tal. I s'ha vist com es anava com a deteriorant, diluint, i el cop de gràcia ha sigut... la possible malaltia que després, per sort, no ha estat, però, a més, la troballa de la doctora Griselda. Anem a la redacció, perquè també demanaven que us fessin preguntes. De fet, ja ho vam engegar ahir, això, Oriol, a través del Facebook. Què diuen els espectadors? T'escolten. Hi hauria una pregunta que va enllaçada amb el que estava comentant ara en Fermí, justament, però us la faig després. Deixa'm que primer digui una mica les opinions de la gent de si aquesta relació... ha de tirar endavant o no, o si de la Tilda s'ha de quedar amb en Lluís. Us sembla bé que faci una mica d'allò? Perfecte, i si creus que alguna d'aquestes preguntes serveix perquè elles també hi participen? Si elles hi volen jugar, doncs hi juguem. El bloc de seguirà amb en Lluís, la Rosa Comallonga ens diu ha tingut un moment de calentonet, podríem dir, i aviat es refredarà i la Tilda seguirà amb en Lluís. Aquesta és una definició de la situació. L'Esther Vives diu no seguirà amb la Griselda, és a dir, no marxarà amb la Griselda perquè la Tilda està embarassada d'en Lluís. Compte aquesta. Seria potent, seria potent a nivell d'aquí. No sé pas com. A l'altre sector, que se'n va amb la Griselda, la Judina Valls, diu jo crec que la cosa anirà més, que la Tilda veurà que va creixent el seu amor cap a la Griselda i que acabarà deixant en Lluís. Diu, per cert, només li faltava aquesta en Lluís perquè porta una bona tanda. I alguna cosa més que ens diuen, ni l'una ni l'altra. Compte el que ens diu en Juan Francisco Molina, que diu la Tilda només vol sexe amb la Griselda, el Lluís el vol per amistat i acabarà quedant-se ni amb l'un ni amb l'altre, sola.
Bueno, una altra opció també a nivell de guió, que també estaria bé. Sí. Llavors, algun consell que ens donen? Que es deixi d'històries, ens diu la Carmen Moreno, i que es quedi amb en Lluís. Diu, si ara té un moment de dubte, el que no pot fer és, en aquest moment de dubte, deixar que en Lluís ho sàpiga, que la cosa es comenci a complicar i perdre aquesta relació. Primer, aclareix-te, Tilda. Un dels consells que arriba. Està d'acord? Perdona, Oriol. Sí, sí, tu em destes més material. Estàs fent un monòleg aquí, espera't, espera't. Home, no, no, molt ben fet, però és que hi ha reflexions dels espectadors que és molt important que també hi participin. Ara m'he perdut amb la pregunta, però l'última era, Oriol? No, això de que sí, fins que no s'aclareixi, que no faci... Exacte, fes una pausa, aclareix-te i estaries d'acord, Marta? Sí. Sí? És això el que li toca a la Tilda? Jo crec que a la Tilda li toca reflexionar. De fet, l'escena avançada que heu posat, una mica ja és això, no? O sigui, no li està agafant el telèfon, crec que està... Li podries comentar? Amb ella? Està bé la Marina? Com va entrar aquí? Que sí, que sí, que sí. Necessito un... Necessito un... Perdona, Oriol, continuem. Enllaço amb allò que deia abans, en Fermí explicava, aquesta evolució, hi ha una espectadora que ens diu, home, no sé si a la Marta li haurà estat molt complicat aquesta evolució, aquest canvi d'una persona molt, el que ens deia en Fermí, molt junta, podríem dir, que es trobava molt junta amb en Lluís, i en canvi s'ha anat veient com s'anava diluint, com anava dubtant. Diu, això a nivell d'actriu t'ha costat molt dibuixar aquesta evolució? Vica. A nivell d'actriu, jo he de dir que estic superagraïda als guionistes i a tot l'equip, perquè tenir l'oportunitat de tenir una evolució d'aquest tipus, contradictòria, amb sentiments que de cop i volta no saps com venen, com va la malaltia, ara no trobar-se amb una doctora amb la que, a més, una dona, tot això, és un luxe, perquè poder jugar això actualment és una passada. Aleshores, difícil. Difícil és l'humà de tot això. L'actoral és divertit jugar-ho. Ho tanquem, Oriol? Per cert, sí, ens deien, no sé si això podeu entrar-hi o no, si us ve de gust explicar-ho, però molta gent diuen una escena molt tendra, la trobada entre les dues, molt bonica, ens diu algú i ens pregunten com va anar, és a dir, és fàcil fer una escena d'aquest estiu. Molt bé, anem a entrar en aquest tema, a veure. Perfecte. Hi ha ganes. Perfecte. Marta, no, perdona. No, perdona, perquè he dit... No, perdona. No, i a més m'agradaria que recuperéssim l'Oriol. L'Oriol ha marxat del tot? Oriol, perdona, digue'm una cosa, perquè jo ara he fet com una cantarella, com si hagués esperat justament aquest moment, perquè vaig cap a la Marta de seguida. Però és una pregunta real, d'un espectador. Massiva, Anna Carrera Martínez. Perfecte, que no sembli allò un complot, saps, dels que fem la tertúlia. A part que ens interessa a tots, No, on tens la meva càmera? Anna Carrera. Allà baix la tens. Prova-ho. I a veure què passa. No hi perds res. Agafes el marit, com un Lluís qualsevol, el portes cap al futbol, que això és una cosa que els agrada molt, i aleshores tu dius, cony, anem a fer una visiteta. I ja està, i sí, mira, i no se sap mai. I sonarà la flauta, o altres coses. Aquí tens la proposta d'en Fermí. Bé, escoltem una cosa. Aquest tema, Marta. Aquest tema. Marta, no parlo de la Griselda, perquè la Griselda està allà tapadeta, que una miqueta més t'ofegues amb els llençols, i així que les baixes ni a la A3, ni a Marina, això està clar. No era aquella, eh? No era aquella. No. Però la Marta sí que és veritat, i ho dic en una sèrie que no estem acostumats a veure molta cosa, per favor. Jo crec que s'ha de poder parlar d'això, home. És una sèrie que no veus pits i d'allò a dojo, diguéssim. Home, dojo no. No. Dojo. Molt cuidada, es cuiden molt les coses. Per exemple, sense anar més lluny, aquesta escena ara la podríem estar passant i no la volem passar en aquesta tertúlia, això que quedi clar. I per què no? Perquè creiem que no cal, perquè ja s'ha vist a la sèrie. Ho fem amb una mena de respecte cap a l'actriu, Marta. Gràcies. Hi ha un gràcies al darrere, per tant vol dir que hi estàs d'acord. És a dir, perquè estaria treta de context. Perfecte. Per un actor, tot el que està dintre d'un context d'història, de trama, de narrativa, funciona i està cuidat, com tu bé dius. Molt cuidat. Està parlat amb la directora d'aquell capítol concretament. Això volia saber, està parlat també? Sí, sí, evidentment, sí, sí. Es va parlar abans, que si s'aixeca el llençol i tal, naturalitat. Sí, direcció, tothom ens ho va parlar, vull dir que això està preavisat. Està cuidada la llum, està... Vull dir, una sèrie de coses que per un actor despullar-se físicament i psicològicament en aquest cas... Marta, que patarà el servidor de TV3 per culpa d'aquest comentari, perquè tothom anirà a internet a veure què va passar. Ho deia metafòricament, però en aquest cas era... No, ho ha vist tothom, no ho ha vist tothom. Va ser una gran escena, segur. Una gran escena. De les 10 millors de la història. Però sí que és veritat que treta de context, utilitzada com a frame... I per això no ho fem aquí. És una altra cosa. Es demostra que la meva percepció del tema aquest és molt errònia moltes vegades, perquè jo vaig dir, la setmana passada, quan vam veure aquella cara de la doctora Griselda, vaig dir que allò era un postcoit
que no había anat bé. No. Y oh, al no. contrario, es un postcoit que ha anat que molt, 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 Verge santa. Veus, jo, en canvi, no ho vaig detectar. Em vam parellar, eh? Exacte. Vam, la vas veure la fotografia. Em vau parellar, també. Ah, no passeu el cul, però passeu allò. No, no, no. Molt ben vist, Marina. Molt ben vist. Tenies el cul de platell. Molt bé. Escolta, la Marta Ballarri deia al principi que ens havia acompanyat més d'un dia. La Marina Gatell no. I ara seria bo que repassessin la trajectòria, que aquí tenim una actriuassa. Home, clar, perquè la Riera per la Marina Gatell suposa el retorn a TV3, perquè ha fet sèries, mireu, com aquestes que veureu ara, 39+1, majoria absoluta, Lucartany, ara apareixeran, no patiu, perquè hem fet un petit recopilatori, sí, mira, mira, mira que joveneta que tenim aquí, a veure, que estàs molt jove ara, eh? Bueno, però escolta, fem un repàs i es veu l'evolució dels personatges, també a Lucartany. I també, no sé si tenim imatges, però vas aparèixer, jo me'n recordo, a la pel·lícula de la Trinca. Sí. Feies, eres la parella, dels, exacte, de Benet, la parella de... Benet Guenya, parella de Joel Joan, a la pel·lícula de la Trinca. Aquí veiem una miqueta de teva evolució, perquè... Perquè durant anys has estat aquí a TV3, eh? Marina, i feliç a la Riera? Feliç a la Riera, sí? Molt feliç, molt feliç. Què passa, que arribes quan gairebé s'està acabant? Ja, ja ho he dit, tinc el flashback de la sèrie. I sobretot, si tinc feliç a la meva mare, que ha vingut aquí. Perdona, on està la mare? Pot aixecar la mà, senyora? La mare de la Marina Gatell. Benvinguda, mare. Ara l'has posat en un compromís. Marina, Marina, Marina. No, és que sempre que m'agafen per coses, a vegades que són d'altres cadenes i tal, ell diu, i la Riera quan? I la Riera quan? O el cor de la ciutat en el seu moment. Sempre t'ho diu la mare. Sempre, sempre, sempre. I ho hem aconseguit, mama. Oh, que bo el comentari. Gràcies, Pep, per la gol. Preciós el comentari. Marina, Marta, moltíssimes, moltíssimes gràcies. En David ho apuntava, un dels grans moments de la història d'aquesta Riera l'heu fet vosaltres aquesta setmana. Per tant, aquest altre aplaudiment, agrair-vos que ens hagueu acompanyat aquesta tarda. A vosaltres per convidar-nos a tal dia com avui. És veritat, és veritat. Perquè era una escena, ostres... Especial. Sí, especial. Estàs contenta d'haver vingut. Sempre ho estic. Marta, de tal dia com avui. Tal dia com avui. Arriba, llavors! Sí, sí, sí. Espera't que ara que estem al final i que s'han d'aixecar i marxar, la Marina se m'ha disparat primer amb la mare i ara amb una altra cosa. No, no, que poder no tindrà tanta gràcia, però com que dèieu això del feeling que hi ha entre les dues i tal, és aquella cosa que ens fa gràcia a nosaltres. Ah, sí? Que és una cosa dels signes zodiacals. Jo soc càncer, ascendent aquari, i elles aquari, ascendent càncer. I poder som la mitja. Sisplau. El primer petó amb una dona ens animaré a treballar. Sí. Marta, Marina, de debò, moltíssimes gràcies. Podeu anar cap allà, fins una altra. Deixeu fer-ho. Gràcies, guapa. Gràcies, guapa. Vagi molt bé. Bé, molt bé, molt bé. M'ha agradat molt el moment de la Marina amb la mare.